Bones! Avui tornem a fer sèries. Us explico el procediment i les fem junts. M'acompanyes? Anem-hi! El treball de qualitat ajuda molt a millorar. Per tant, si estàs veient aquest vídeo i ja em portes un temps que no millores, que veus que els entrenaments no funcionen, o ja tens una base de córrer, introduir la qualitat un cop a la setmana, notaràs la diferència. Això sí, sempre intenta supervisat per una persona que entengui. Les sèries d'avui seran per temps, en una pujada que es pugui córrer, per tant puguis fer bé la trepitjada, i seran 3 intervals diferents, repetits 2 vegades. Seran primer interval d'1 minut, a tope pujant, baixar trotant, quan les pulsacions estan més o menys estabilitzades, sèrie de 2 minuts, baixar trotant, i sèrie de 3 minuts, i baixar trotant. I això ho repetirem 2 vegades. Entremig d'aquestes blocs descansarem 5 minuts. Sempre que noteu alguna molèstia, afluixeu i canviem d'entrenament. I un altre consell: mai apliqueu un entrenament de qualitat seguit d'un altre. Si no, és que esteu fent entrenament doble, supervisat. Procediment de com fer les sèries. Primer de tot, obligatori, escalfar. Fer un rodatge tranquil, de 15 en pla, de 15 a 20 minuts. Molt suau. Seguidament, aniria molt bé, dic aniria perquè si no estàs habituat, és difícil, fer exercicis de tècnica de córrer i després unes progressions, o sigui, unes carreres ràpides de 50-100 metres. I tot i així després, ja podem començar. En recorda't a l'acabar, tornar a fer un rodatge. Recordeu-vos de baixar trotant, que les pulsacions les vagin regulant a la vostra zona 1 i amb moltes ganes fem la segona. La farem sencera, gravada. Anem. Segona, 2 minuts.
Molt bé. Ara ens queda la tercera. 3 minuts. I després baixarem totant i 5 minuts de descans. I ho tornem a repetir. I ara la tercera. 3 minuts. Adéu. Un i mig. Molt bé. Tornem fins al punt d'inici. Descansem 5 minuts. Prenem aigua. I ho repetim una altra vegada. Recordeu, a l'acabar, feu 15 minuts de rodatge tranquil. Ah, i si t'agrada aquest tipus de contingut, recorda, subscriu-te al canal, un like, i a continuar.